Fins a 14 films es poden veure al Festival Memory Match d'enguany, que va arrencar el passat dimarts i que finalitzarà aquest divendres. Totes les pel·lícules que s'emeten al certamen tenen la mateixa premissa, la utilització d'imatges d'arxiu. El festival té diverses categories, entre les quals es troben la secció oficial, el Memory Reus i el Memory Jove. Una de les principals novetats d'enguany és la implantació del format híbrid. Tots els films es podran veure al Teatre Bertrina i a la pàgina web del Memory Match. Enguany hem apostat per aquest format híbrid. La gent que estigui a Reus que pugui venir a veure les pel·lícules al Teatre Bertrina, que a més el Memory Match té un públic fidel, podrà seguir fent-ho, evidentment, no? Que també és l'essència d'un festival, no? Trobar-nos tots junts i celebrar en comunió, en col·lectivitat, al cinema, però per aquella gent que físicament no pugui estar al festival, doncs, també tindrà disponibles totes les pel·lícules al nostre catàleg online. El Memory Match clourà amb la projecció de La Cigüeña de Burgos aquest divendres a partir de les 9 de la nit al Teatre Bertrina.